La resta de partits de tercera, en el duel de quadribarrats al Narcís Sala, el Sant Andreu va superar el Manlleu amb un 4-2. El Palamós va tornar a ensopegar, ara a Mataró, i l'Europa en va clavar una maneta a un Masnou que és cada cop més a prop de la primera catalana. El Manlleu va sortir tan decidit al Narcís Sala que va marcar quan la càmera encara no estava a punt. Sí que veiem en canvi el gol de Lusso, que no va arribar fins al minut 25. Bona prova que els usonencs van fer una bona resistència. Això sí, les poques errades que van cometre les van pagar molt cares. En el minut 33, Dot s'embolica a l'hora de controlar la pilota i li deixa mig gol fet a Marcos Jiménez, que no perdona. Capgirar el marcador inicial li va donar ales a un Sant Andreu, que encara ampliaria més l'avantatge amb aquesta sensacional assistència de Lorca, que remata Marcos Jiménez. Però el Manlleu va deixar clar que no afluixaria, i encara abans del descans, Edu Torra va fer el 3-2 amb aquesta gran volea des de fora de l'àrea. La segona meitat va ser una mica més travada, i només registraria un gol, el de la sentència, que va aconseguir Fran Piera després d'una gran assistència de Javi Lezaun. Ofensivamente hemos estado bien y defensivamente pues no hemos estado todos los seguros que nos gustaría, ¿no? Se'ns ha ficat de cara, evidentment. El que passa que, bueno, estàs davant un Sant Andreu i a sobre jo penso que els dos gols primers els hem regalat.